Bon dia des de Sant Boi de Llobregat. Avui, dijous 29 de desembre del 2011, segons el calendari oficial. Fa 7 graus i no... Bé, sí, hi ha alguns núvols, però res, avui fa un bon dia també. Estic a la plaça Maria Pineda, on bé, encara es veu els... aquestes xarxes taronges. Acaben fa poc de posar aquest nou espai de jocs infantils. I que res més per avui i que passeu un bon dia des de Sant Boi de Llobregat. Demà més.